En aquest vídeo tutorial veurem com podem crear una pàgina web mitjançant l'aplicació Google Sites i com podem gestionar-la. Primer de tot ens haurem d'adreçar a l'aplicació de Google Sites i identificar-nos amb el nostre usuari. Un cop fet això, podrem veure tots els sites dels quals siguem autors o, en el cas que en vulguem crear una de nova, també tenim l'opció de crear-la. Per fer-ho, únicament hem de fer clic al damunt del botó Crear i se'ns obre un formulari a través del qual hem d'anar introduint diferents informació. Primer de tot haurem de triar quin tipus de sites volem fer, si volem fer uns sites a partir d'una plantilla en blanc, si volem crear un Classroom site, del qual ja en parlarem més endavant en aquest curs, o bé si volem navegar per la galeria per trobar plantilles que puguem utilitzar per crear els nostres sites. En aquest cas el que farem serà crear uns sites a partir d'una plantilla en blanc, per tant tancarem aquest quadre de diàleg, seleccionarem plantilla en blanc i a partir d'aquí ja posarem nom als sites que vulguem crear. En aquest cas podem posar-li eines Google d'ús educatiu. D'aquesta manera ja ens dona la URL, en aquest cas serà https://sites.google.com/sites/eines Google d'ús educatiu. Podem modificar aquesta darrera part, però la primera part no la podem modificar. A continuació haurem de seleccionar un tema per als nostres sites. Podem seleccionar el tema que més ens convingui. En aquest cas triarem tauler de vinil, fem clic a crear i finalment tenim més opcions, com per exemple indicar que es tracta d'un sites amb material inapropiat per a menors o fer una descripció de la pàgina web. Finalment haurem d'introduir el text, el codi que ens indica, i d'aquesta manera ja podem crear el lloc. Si no hem introduït correctament el text, ho tornem a fer. Ens indica que la URL no és permesa. Provem novament i d'aquesta manera, si la URL està lliure, al cap d'uns instants ja tindrem els sites. Efectivament, ja tenim creada la pàgina web. A partir d'aquí tenim els botons d'edició que ens permetrà dotar de contingut els sites, crear diferents pàgines, modificar l'aspecte, gestionar amb qui volem compartir els sites, etc. I això és tot.